Benvolguts veïns i veïnes, en aquest moment d'excepcionalitat per l'enfermetat que coneixem del coronavirus, us vull enviar també un missatge en el qual hem d'estar tots i totes més units que mai. Hem de donar la batalla en aquesta enfermetat i hem d'estar tots disposats a complir amb allò que les autoritats sanitàries ens estan dient. Des de Sant Pere de Ribes vull enviar un missatge de contenció i un missatge en el qual tots i totes hem de complir aquelles mesures de precaució que hem de tenir, que ens estan diàriament actualitzant les autoritats sanitàries. És important que ho fem i és important que col·laborem tots i totes. Des del primer moment i des del minut zero, a Sant Pere de Ribes hem estat treballant a l'Ajuntament per reorganitzar els serveis i fer que aquests serveis siguin prioritaris. Un, el d'atenció a les persones, com seria serveis socials. Estem fent trucades a les persones grans del municipi, als infants també vulnerables i a aquelles persones dependents que necessiten en primer terme del nostre ajut. Hi ha serveis que s'estan prestant telemàticament o telefònicament, però hem mobilitzat els recursos municipals sobretot per atendre aquelles persones que més ho necessiten en aquests moments. Per segon terme, hem posat en marxa la policia local amb diferents directrius també. Una, fer complir tot allò que les autoritats sanitàries estan dient de norma com a prevenció en l'espai públic. I aquí hem de demanar que tothom siguem responsables i corresponsables. Les activitats econòmiques que no poden obrir, bancs, restaurants, etc., que no ho facin. De moment estem posant sancions a aquelles persones que ho estan incomplint i des d'aquí vull demanar que hi hagi aquesta corresponsabilitat. Després hem posat també en marxa diferents mesures. Un telèfon comunitari d'ajut a aquelles persones que més ho necessitaran en els propers dies, perquè tot just acabem de començar aquest període i necessitarem també de persones que ens ajudin i que fem xarxa entre tots i totes per donar suport a aquelles persones que més ho necessitaran. I per altra banda també hem posat en marxa un servei a través del servei de mediació comunitària de l'Ajuntament per donar cobertura a aquelles persones que tinguin preguntes, que puguin sentir en algun moment una situació d'ansietat, una situació de desesperança i que puguin trucar-nos i els atendran professionals preparats per poder donar resposta a les seves inquietuds. És important, com us deia, que mantinguem també aquestes mesures de seguretat i també aquestes xarxes de solidaritat entre tots i totes. Estem estudiant a posar en marxa també mesures des de l'Ajuntament, mesures com l'ajornament del pagament dels impostos i de les taxes, no cobrar les taules i cadires, les terrasses que tenen els bars i restaurants que han tingut l'obligació de tancar. I per l'altra banda, fer també pressupostàriament un ajut extraordinari als comerços que han hagut de tancar i a aquelles persones emprenedors i emprenedores que han vist com el seu negoci també i en tot cas el sostén de la seva pròpia família està sent en un moment molt complicat. Per tant, des de l'Ajuntament, des de Sant Pere de Ribes i des de l'alcaldia, un missatge, un d'esperança, perquè entre tots i totes ho farem possible, però també un missatge de solidaritat i un missatge de contenció, de precaució i de compliment de tot allò que diuen les autoritats sanitàries. Moltes gràcies, perquè sé de tot cor que compto amb tots i totes.